Jo vaig escollir Medicina de Família i Comunitària, la veritat és que jo tenia molt clar que volia aquesta especialitat, perquè per mi és una de les especialitats més completes, més boniques que hi ha. El més important és la transversalitat, el fet de que estableixes una relació, que vas veient aquest pacient en diferents etapes de la seva vida, el vas acompanyant, es crea realment un fort enllaç entre vosaltres, un vincle molt, molt interessant. Som de les poques especialitats que tenim una visió global del pacient, no? Perquè veiem el pacient en la seva globalitat i no en trossets, com moltes vegades fan altres especialitats. I jo crec que això et permet fer una atenció molt més bona i molt més humana. Però generalment comencem amb analítiques o bé preparant l'agenda, sempre acompanyada de la tutora en aquest cas, i començar la dansa. En el nostre dia a dia com a residents d'atenció primària, la veritat és que gairebé sempre estàs amb el teu tutor o amb la teva tutora, de manera que pots veure com treballen, no, com aquests referents que tens i dels quals estàs aprenent. I per mi és una especialitat preciosa, que val molt la pena, que té moltes sortides laborals, que és super variada, que és molt divertida, molt bonica. I que a més, si jo feia una mirada en futur, on em veia realment era en aquest àmbit de salut.